Farem dos swivets. Primer cap a la dreta, dreta al lloc, i swivet a l'esquerra, esquerra al lloc. Sí? Repetim. 7, 8, i 1, 2, 3, 4. Amb la cama esquerra, costat, per davant, com si féssim el pèndol, costat, igualem. Sí? Repetim, amb l'esquerra, costat, davant, costat, igualem. I tornem a fer els swivets. Però comencem a l'esquerra. Swivet a l'esquerra i swivet a la dreta. Bien? Comencem. Primer dreta. Swivet, dreta. Swivet, esquerra, costat, davant, costat, igualem. Swivet, esquerra. Swivet, dreta. I amb la cama dreta, costat, davant, costat, igualem. Comencem amb el swivet cap a la dreta. 7, 8 i 1. 2, 3, 4, esquerra, 2, 3, i esquerra, 2, 3, 4, amb la dreta, 2, 3, igualem. Amb la mateixa cama dreta, taló davant, pugem a la canya al peu esquerre, hook, pas davant, hook, pas darrere, hook. Vale? Repetim això, amb la cama dreta, taló, canya, davant, hook, darrere, hook. I caminem dos cops davant, pas, loc, pas, pas, loc, pas, hook. Tornem-hi, des del principi. Swivet a la dreta. 7, 8 i 1, 2, 3, 4. Costat, davant, costat, igualem. I 1, 2, 3, 4. Costat, davant, costat, igualem. Taló, canya, davant. Hook, darrere, hook, davant. 2, 3, hook. I ens anem enrere, saltant una miqueta. Darrere, davant, darrere. Esquerra, costat, davant, costat. Esquerra, dreta, costat, davant, costat, i taló, canya, pas, hook, darrere, hook, davant, dos, tres, hook, darrere, dos, tres, i un rock step enrere sobre la cama dreta. Rock step i un escalp. Això és la meitat del bany. Ens n'anem cap a la dreta, crep bany, i bàsic, dos, tres, creuem, i el pas creuem, pas creuem, dues vegades, eh? Tornem-hi, el bàsic cap a la dreta, tres, i... Bàsic, dos, tres, creuem, pas, creuem. I amb la cama dreta, pas davant, mitja volta. I repetim exactament el mateix, el bàsic, el crep bany cap a la dreta. Bany, dos, tres, creuem, pas, creuem. Dues vegades. Bé? Repetim, el bàsic cap a la dreta, creuem. Tres, i. Bàsic, dos, tres, creuem, pas, creuem. Davant, mitja volta. I bàsic, dos, tres, creuem, pas, creuem. Davant, i un quart. Des dels swivets. Comencem el swivet a la dreta, eh? 3, i. Dreta, esquerra, costat, davant, costat. Esquerra, dreta, costat, davant, costat. Taló, canya, pas, hook, davant. 2, 3, i enrere, 2, 3, rock, step, scat. Bàsic, 2, 3, creuem, pas, creuem, davant, mitja volta. Bàsic, 2, 3, creuem, pas, creuem, davant, i un quart. Fantàstic. Dos vaudevilles, un dret a una esquerra. Vaudeville, dos, tres, amb la dreta. Vaudeville, dos, tres, amb l'esquerra. I amb la cama dreta, dues patades davant. Dos, kick, kick, i un rock step. Repetim, els dos vaudevilles i els dos kicks. Amb la dreta, tres, i vaudeville, dos, tres, quatre. Vaudeville, dos, tres, quatre, kick, kick, rock step. Avancem dreta davant, girem un quart. I dos stops, dreta, esquerra. Stop, stop. S'ha acabat el bany. Tornaríem a començar. 3, i. Dreta, esquerra, costat, davant, costat. Esquerra, dreta, costat, davant, costat. I taló, canya, pas, hook, davant. 2, 3, i enrere, 2, 3, rock. Step i escalp. Bàsic, creuem, i pas, creuem, mitja volta. Bàsic, creuem, i pas creuem un quart. Vaudeville amb la dreta, vaudeville amb l'esquerra i dues patades. Patada, patada del rock. Davant, un quart, comença. Swivet, dos, costat, davant, costat. I swivet, dos, costat, davant, costat. Amb la dreta, taló, canya, pas, hook, davant. Dos, tres, i enrere, dos, tres, rock. Step, i està el bàsic, creuem, tornem a creuar mitja volta. Bàsic, creuem, tornem a creuar i un quart. Vaudeville, dos, tres, quatre. Vaudeville, dos, dues patades. I un, dos, rock, un quart. Comença. I un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit. Esquerra, dreta, cinc, sis, set, vuit. I un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Va, 5, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Va, 5, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Y 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 patades. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, un cop més. Dreta, esquerra, costat, davant, costat. Esquerra, dreta, costat, davant, costat. Taló, canya, pas, hook, davant, 2, 3, darrere, 2, 3, rom, estem lliscant. Bàsic, 2, 3, creuet, tornem a creuar, mitja volta. Bàsic, 2, 3, creuet, creuar, i un quart. Podevil, 2, 3, podevil, kicks, i un, 2, rom, mig, quart. Anem al final del ball de la segona paret, vale? Bàsic, 2, 3, fas els quarts, kick, kick, rock, step, giro, stop, stop. Abans de començar faig pas, hook, darrere, pica. I comencem el ball. Swivet, dos. Vale? Només pas, hook, darrere, piquem, swivet, torna a començar. Bien. Fem una paret. Fem aquest pont i després us ensenyo un segon pont. Vinc. Tres i dreta, esquerra, costat, davant, costat. Esquerra, dreta, costat, davant, costat. Taló, canya, davant, darrere, pas, long, pas, darrere, dos, escap, bàsic, dos, tres, creuem, pas, creuem, mitja, bàsic, dos, tres, creuem, pas, creuem, i un quart. Vol de vil, vol de vil, patades, roc, un quart i faig el pont. Pas, fum, pas, comença, dreta, esquerra, costat, davant, costat, esquerra, dreta, costat, davant, costat, i taló, canya, pas, hook, davant, dos, tres, darrere, dos, tres, rock, step, tiens. Això és la meitat del ball, d'acord? ¿Vale? Aquí vindria el segon pont, que és fer el mateix. Pas, hook, pas, piquem, però li afegim el rock, step, rock, step. I continuem el ball, bàsic, dos, tres, creuem, d'acord? ¿Vale? Pas, pica, pas, pica, rock, step, sense escala. Directament surt amb el bàsic, d'acord? ¿Vale? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sense stop ni escap, no, eh? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bàsic, 2, 3, 4, d'acord? ¿Vale? Vodevil, kick, kick, i aquí relantit, 7, engirem sense picar stops. I acaba fent 2, 1, 2, 3, stop. Anem al final, ok? Vinga. Vinga, vas al ritme, eh? Molt bé, fantàstic. Moltíssimes gràcies.